Ciutadans i ciutadanes de Pollòpolis, com bé sabeu, la nostra civilització està al caire del col·lapse. La superpoblació que estem patint està esgotant els recursos a un ritme inexorable. És per això que ens hem vist obligats a llançar el nostre primer viatge espacial tripulat en la recerca de nous mons habitables, per poder seguir amb el nostre estil de vida pollós que tanta felicitat ens dona. Nois, ja és l'hora. Torna aviat, papa. Així ho faré, petitó. Comencem el compte enrere. Endavant. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh, fixi's com es veu la saborrea central des d'aquí dalt, capità. Esperi, miri allà. Oh, Déu meu, però si és un altre planeta. Caram, que ràpid. Pollòpolis, aquí el capità. Ens disposem a aterrar. Endavant, Pollol 11. Un petit pas per un poll, un gran salt per la pollanitat. Vaja, està una mica desert, oi? Oh, no és possible! Totes les nostres il·lusions se'n van a orris! La nostra civilització està perduda! Aquest planeta no és habitable, capità! Vinga, Palmer, miri la grandesa de l'univers. Hi ha d'haver altres mons. Eh? Palmer, Verge Santa, però què dimon... Oh! Ei, què fas? Què és el que tenia? No res, home. Només són un parell de polls, mira. Què? Ah, no! Els hi tinc pànic, aquestes bestioles! Ah! Però com és possible que tingui polls si és gairebé calb? Oh, jo què sé, ell sabrà. Ciutadans i ciutadanes de Pollòpolis, aquest ha estat un cop duríssim pel nostre poble, però us asseguro que no ens detindrem pas. La nostra carrera espacial tot just comença. I'm gonna sing a song for you, baby. Shake your body, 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 baby. What is that? Somebody did that.